El complex de Bowlands Mills, seu d'un dels principals centres d'enginyeria tecnològica de Google a Europa, destaca en el paisatge urbà de les Dublin Docklands gràcies a una combinació singular de patrimoni industrial, abans era una farinera, i arquitectura contemporània. I entre els elements que més criden l'atenció dels edificis que han reemplaçat les antigues sitges, hi ha les dues passarel·les de connexió, una a la planta 4 i l'altra a l'11, que fan aixecar la vista als qui passegen per la zona. Aquestes passarel·les permeten la circulació interna entre edificis sense haver de baixar al carrer, millorant així la funcionalitat del complex d'oficines i reforçant la idea de continuïtat en l'espai. D'un punt de vista arquitectònic, però, van més enllà de la simple utilitat, i és que la seva geometria, els materials metàl·lics i l'ús extensiu del vidre els donen un toc únic. Situada a una altura relativament baixa, la passarel·la de la planta 4 és fàcilment perceptible en l'entorn immediat i sembla una passarel·la d'accés a un avió. La de la planta 11, per contra, es troba ja a una altura força considerable i destaca especialment en l'horitzó del complex. Aquesta segona connexió, suspesa a desenes de metres de terra, accentua la sensació de lleugeresa i ha estat comparada per alguns observadors amb una estructura pròpia de la ciència-ficció. En aquest sentit, vistes de certa distància, les dues passarel·les recorden els mòduls d'enllaç d'una nau espacial, una percepció que es veu reforçada quan es fa fosc. Més enllà de l'impacte visual, les dues passarel·les de Bowlands Mills simbolitzen la manera com Google concep els seus espais de treball, interconnectats, oberts i pensats per a facilitar la col·laboració, a banda d'haver convertit l'antiga farinera en un nou referent arquitectònic de Dublín, on la innovació tecnològica i el disseny urbà avancen plegats. Bowlands Mills, que durant dècades va funcionar com un complex industrial vinculat al processament de cereals, ha estat objecte d'una profunda rehabilitació mitjançant un projecte que ha conservat elements històrics clau, mentre hi ha incorporat noves torres d'oficines i espais oberts, configurant un campus tecnològic integrat dins el teixit urbà existent.